Els gossos ja corren per la nova àrea d'esbarjo situada al carrer del Coll a l'entorn. Després de 7 mesos d'obres i amb una inversió de 275.000 euros, el nou espai disposa d'un abeurador per a cans, mobiliari urbà, papereres, jocs d'agilitat i una tanca especial per evitar la fugida dels animals. Em sembla adient. M'agradaria que hi hagués dos espais diferents, és a dir, sorra i també una mica de gespa. Doncs em sembla molt bé, perquè penso que a la ciutat falten àrees d'aquestes perquè els gossos puguin jugar segurs. Crec que es quedarà petit, sincerament, perquè estan venint gossos de tots els barris. Això només és per districte. L'espai de 700 metres quadrats s'ha construït per complir amb l'ordenança que diu que n'hi ha d'haver un d'aquestes característiques a cada districte, tot i que l'Ajuntament ha treballat amb entitats animalistes, n'hi ha que opinen que la instal·lació es podria millorar. Es va demanar que s'enriquís l'espai, no que es posessin jocs que serien per estar guiats. Enriquiment d'espai vol dir olors, vol dir textures diferents en el terra. L'Espai Gos ha posat diverses al·legacions per demanar el canvi dels jocs actuals que adverteixen poden ocasionar lesions als gossos. De moment no ho han aconseguit.